a més és amiga meva personal, és una persona molt lluitadora, molt treballadora, és una gran dona, i bueno, ha costat una mica quadrar les agendes perquè sempre està liada. I finalment ha dit que venia. Moltes gràcies per estar aquí. Si vols dir unes paraules, vols fer una cosa. Jo agrair-vos a tots els que veniu i els que esteu aquí colze a colze tots els divendres. Molts em coneixeu, alguns no. Jo només vull mostrar, bueno, que anem molt de casa perquè no vaig ni vestida de dansa espanyola i que la cultura no està renyida amb la identitat personal ni amb el sentiment que un tingui. Jo sóc d'un pedigrí català que crec que poca gent el té, però som Meritxell Movill Estivill, però em dedico a la dansa espanyola, on fem de tot, no només flamenc, fem folclor de totes les regions, fem flamenc, fem escola bolera estilitzada, i que com el moviment és lliure, corporal, jo crec que la ideologia política també ho ha de ser, i el pensament també. I l'únic que volem mostrar és això, que la ideologia o el pensament no està lligat amb la cultura. I farem una petita mostra, que Rubén és el meu company, amic també, que cantarà en català, i que estem vinculats al flamenc des del cor i des d'aquí, i des de la nostra terra, no? Que també és important, que a vegades això es desconegua. I agrair-vos que ens hagués tocat, que aneu molt a treballar.